dia a tothom. A mi em toca presentar el recull de les accions pilot i bones pràctiques que hem pogut experimentar en aquest projecte i que, com ja ha dit en Raimon abans, tenen una voluntat de, no tant de passar comptes i d'explicar el que hem fet, sinó de que siguin una eina útil per qui vulgui desenvolupar projectes en aquest àmbit. Les accions pilot, com ja també ja s'ha explicat, s'han plantejat com un espai per poder experimentar aquells aspectes que prèviament s'havien decidit conjuntament, com hem vist ara també amb la metodologia. I això ha sigut una cosa molt important per poder posar en pràctica algunes de les reflexions, algunes de les qüestions que han sorgit amb tots aquests processos de diagnosi i de treball conjunt. El manual, o bueno, la publicació del recull de les accions de pilot i bones pràctiques és aquesta publicació que suposo que teniu i que si no doncs podeu recollir a l'entrada. Estarà disponible amb els idiomes dels socis del projecte. Per tant, aquí tenim la versió catalana i alguns exemplars en castellà, i properament estarà disponible també en francès, i en italià i en grec. Què hi trobareu en aquesta publicació? Bé, com he dit, és un recull de les accions pilot, on hi ha una presentació institucional de les autoritats de cada una de les regions, dels territoris representats en el projecte. Hi ha una versió per cada un dels territoris, és a dir, que la presentació està feta per l'autoritat de cada un dels territoris. Després hi ha una petita presentació del projecte amb un resum de com s'ha desenvolupat, amb els objectius i la metodologia de treball que ja han explicat prèviament. I després trobareu les accions pilot i les bones pràctiques que se'n desprenen, que hem recollit. Vull dir-vos també que això no és un recull exhaustiu. Amb la voluntat que he plantejat al principi de que sigui una publicació d'ajuda per qui vulgui dedicar-se a aquests temes, tampoc hem volgut fer un recull exhaustiu de tot el que s'ha fet, sinó que hem agafat les més significatives, les que ens han semblat que tenien més valor en quant al que s'havia assajat i als aprenentatges que se n'havien després. Així doncs, també per cada un dels socis i per cada un dels territoris hem escollit una acció pilot i una bona pràctica, un aprenentatge que se'n desprèn d'aquella acció pilot. Com he dit prèviament, l'acció pilot ha sigut l'experimentació lliurement decidida o participativament decidida pels propis actors del territori, on s'ha buscat experimentar, era un espai d'experimentació, per això és el projecte, posar en pràctica aquelles qüestions que semblaven que podien ajudar a solucionar problemàtiques o a treballar amb la direcció per acomplir els objectius del projecte. Per altra banda, la bona pràctica és tot el que hem après en aquest procés, és a dir, en el transcurs del desenvolupament de l'acció pilot hem anat aprenent coses, han sorgit aspectes que hem vist que eren molt importants, hem vist realment el que tenia substància, no? I això és el que hem recollit també com a lliçó apresa després d'executar l'acció pilot. Les temàtiques són variades perquè els territoris són diferents i les coses que s'han volgut provar a cada lloc són diferents. Van des de, bueno, evidentment, totes en l'àmbit de la cadena curta alimentària i de la governança territorial alimentària. Però van des de la recuperació de varietats tradicionals
fins a la venda directa de productes locals, l'experimentació de nous models de distribució, el treball amb joves per sensibilitzar-los de la importància de consumir productes locals i d'altres que trobareu a la publicació. No em dedicaré ara a explicar-los tots, perquè em vull concentrar una mica en les conclusions. Penso que més que explicar cada una de les accions pilots i bones pràctiques, que les podeu mirar a la guia, sí que m'agradaria comentar una mica quines han sigut les conclusions finals, què ha sigut el destilat, el fruit de tot aquest treball, un dels productes importants que hem fet. Bé, hem detectat, fruit d'aquest treball, tres aspectes claus a l'hora de treballar amb aquests temes. El primer, que ja s'ha comentat bastament, però com que és un recull de les conclusions, doncs s'ha de tornar a repetir, és la importància de fer un treball conjunt, és a dir, de treballar amb tots els agents que intervenen en aquesta cadena alimentària, des del productor fins al consumidor. Inclús m'atreviria a dir que hem d'anar una mica més enllà després d'algunes de les intervencions d'aquest matí. No? També s'hi hauria d'implicar, pensava jo aquest matí, doncs, a tot el tractament dels residus, no? Per exemple, per retornar això en el camp, que aquí no ho havíem tingut en compte. Bé, tota la cadena ha d'estar present, perquè si no ens deixem coses, tractem els temes de manera parcial i no arribem a poder activar totes les potencialitats que hi hagin. Això es fa des de la diagnosi, que comuna, la diagnosi que es fa en comú per detectar totes les qüestions que hi hagin sobre el tema, fins a poder incorporar, té valor per poder incorporar diferents visions del mateix aspecte, des del públic, el privat, la visió home-dona també és important i s'ha treballat en aquest projecte, la confrontació rural o urbà, l'aspecte també dels joves i dels adults i tenir totes aquestes qüestions en compte. No? Una cosa que també ens ha sorgit en aquest punt del treball conjunt és la importància, això és una mica més sectorial, però ha emergit en els treballs que hem fet i que també ja és una qüestió moltes vegades constatada. És la importància d'agrupar l'oferta, la importància d'ajuntar els productors, que són un esglaó molt important d'aquesta cadena, no? I que normalment en aquests àmbits estan molt disgregats, són molt fragmentats, són petits i estan dispersos. Doncs bé, si volem treballar per constituir una cadena alimentària curta forta, hi ha d'haver un primer pas, diguéssim que el primer pas, que és el de la producció, el d'oferir uns productes, aquests han de ser d'un cert volum, d'una certa qualitat, d'una certa homogeneïtat, perquè després tot el demés pugui funcionar. Recalcar doncs aquesta importància d'agrupar l'oferta, de posar d'acord els productors perquè facin una oferta després en els distribuïdors, transformadors i consumidors de manera conjunta. Un altre punt molt important i sobre el qual hi han hagut diverses de les accions pilots que han treballat és apropar el consumidor al productor. Són els dos extrems de la cadena i hem vist que moltes vegades no es coneixen, que no tenen en compte les necessitats les necessitats dels uns dels altres i que això provoca que moltes vegades no es trobin. Bé, doncs moltes de les tasques que s'han fet han sigut en aquest sentit, reduir la cadena de distribució, implicar el jovent, per exemple. Una cosa que també ens ha sortit en aquest aspecte, interessant, penso jo, coneguda, però no per això menys important, és que s'ha de convèncer també, una manera de convèncer que hem provat i que funciona molt bé es comença a través del gust. Hem de tastar les coses, estem parlant d'aliments, doncs tastem-los, donem-los a provar. Arribem en aquest punt de que la gent es convenci per l'experimentació primària i pròpia.
És a dir, incorporem les degustacions també en tots aquests treballs. Després també, com una mica com ja he dit al principi, la necessitat, i també ha sortit d'aquests treballs conjunts, quan hem posat en la mateixa taula consumidors i productors, la necessitat d'adaptar l'oferta que parlava abans, d'adaptar-la a les necessitats del consumidor. A vegades simplement es tracta d'un tema de format, com s'ha experimentat en els mercats d'Age and Provence, per exemple. Altres vegades doncs, és de gamma de productes o d'una continuïtat durant la temporada. Tot això, que si es treballa conjuntament doncs es pot fer, és important tenir-ho en compte. I per últim, l'últim aspecte que també ha sorgit és la importància de posar en valor l'economia quotidiana o domèstica, digueu-li com vulgueu. És a dir, això ha d'acabar sent un consum diari, un consum de productes habituals. No pot ser simplement no podem pretendre simplement que sigui un consum de luxe o un consum esporàdic. Per això doncs, s'ha treballat també amb la introducció dels aliments pròxims i locals als centres escolars, per exemple, menjadors col·lectius, però també arribar a, com deia, un consum diari de les famílies. I per això també és molt important, i enllaço amb algunes de les coses que també s'han dit prèviament, l'experiència de Grècia en aquest sentit és molt important, la necessitat de recuperar aquells coneixements, aquells patrimonis que ens venen de la tradició del territori. És un llegat històric que no podem perdre. D'aquesta manera, doncs, les elaboracions tradicionals, les varietats tradicionals, les maneres de fer que poden semblar poc importants adquireixen un valor i una rellevància que cal recuperar. I també cal incorporar-les en aquest treball. Bé, això és el que us volia dir. Moltes gràcies.